Continuem amb la segona part de la pràctica 9. Ja hem fet el control simple de per motor, hem fet així amb les funcions de l'IDE d'Arduino. Vosaltres espero que l'hagueu fet en registres i ara anem a implementar les funcions addicionals. Una és variació de la velocitat del motor, la segona és canvi del sentit i la tercera un canvi del pas. Per això tenim 3 switches per a poder comandar si tot se queda com ara o canviem. En el cas d'apretar, canviem. Com ho connectarem a 0, voldrà dir que té lògica negada. Per tant, el primer que fem, per exemple, anem a començar amb el sentit. I per això el que hem de fer és llegir amb digital read el valor de sentit. Depenent del valor de sentit, anem a fer una cosa o altra. Per tant, posem un if i else. Això vol dir que no està apretat. Sentit horari. No m'equivoque, el que estem fent fins ara és sentit horari i apretat, per tant, antihorari. Ens anem a valer d'una variable addicional que anem a anomenar pas i que comença en 1. I el que anem a fer és, quan no està apretat, pas s'incrementa. Ho podríem posar així, o d'una forma abreviada podem posar pas més. Però si hi ha un inconvenient, que és anirem passant de pas 1, pas 2, pas 3, pas 4 i després no volem que arribi al 5. Per tant, podríem posar un if per tal de resetejar-ho. Una forma resumida de posar-ho és mitjançant aquesta notació, que és un interrogant i 2 punts. Així podem posar una condició. Si se complís, se ficarà el primer valor entre l'interrogant i els 2 punts, i si no se complís, se ficarà el valor entre els 2 punts i el punt i coma. Quina pot ser la condició? Pas és menor que 4. Si pas és menor que 4, pas més 1. I si no, això vol dir que si no és menor que 4 és 4, resetetem a 1. Per tant, amb això tenim que s'incrementa i així podem tindre un switch pas i amb això podem posar case 1 si posem break, repetim el següent i així successivament. Únicament ens quedaria una cosa que és en el else. En el else el que anem a fer és una cosa semblant, però si el pas és igual a 1, en aquest cas el que anem a fer és resetejar a 4. I si no, és pas menys 1. Ho he posat en 2 S, en una, ho hem posat en valencià. Si no m'equivoco, això està... Doncs fet això, tindríem una de les 3, anem a veure. Efectivament, ara continua com teníem fins ara, que és en sentit horari, i si apretem el switch canvia a sentit antihorari. Per tant, això ho hem fet bé. Anem a continuar amb la velocitat. Per la velocitat també creem una variable addicional que li podem anomenar delay, que inicialment podem ficar 600 mateixa. I el que anem a fer és llegir el pin d'entrada de velocitat i en el cas de que velocitat estiga a 0 ho mantindrem tot com fins ara, és a dir, si està a 0 anem a posar delay és igual a D i en el cas de que estiga a 1
Perdó, és justament al revés. No passa res quan està a 1, que és que no estem apretant. No? I quan està a 0, anem a dividir entre 4 el delay que tenim, que serien 125 milisegons, 4 vegades més ràpid. Ara, si hi ha un problema, que és que delay ja és una funció, per tant, ja anomenem delay milliseconds, per exemple, aquesta variable auxiliar, i anem a substituir d per delay milliseconds. D'aquesta forma, el que aconseguim és que depenent de l'entrada, anem a tindre una variació de velocitat, perquè el delay que posem a l'stepper motor és distint entre pas i pas. Provem a veure què tal va. Ara si funciona tot com fins ara, apretem i va molt més ràpid, 4 vegades més ràpid, i així canvia de sentit. Per tant, ja tenim 2 de les 3 parts completades. Només ens queda el canvi del pas. El que volem amb això és que quan no estigui apretat funcioni tot normalment i quan apretem anem a fer 3 passos ràpids a 1,25 milisegons, a 2 milisegons per ficar números enters i notar en floats, i la resta, és a dir, el quart pas, el deixem amb la velocitat que teníem, és a dir, a 125 milisegons de retard o 500 milisegons, depenent de la velocitat. És per això que ens cal un flag, un indicador de si hem apretat el botó o no, per no estar llegint constantment. És per això que creem un boolean que anem a anomenar angle flag. I l'anem a llegir al principi. Angle flag, hem anomenat així. Angle flag és igual a digital read de pas. Ara hem de comprovar a cadascun dels passos si angle flag està a high o a low. En el cas que estigui a low, canviarem el delay. Per tant, hem de fer coses. Si està low, farem la modificació pertinent, i si no, vol dir que ha de mantindre's tot com està. Com únicament anem a fer una instrucció, no cal que fiquem els brackets. El delay, en aquest cas, serà de 2 milisegons. Això ho podem posar a la resta, eliminant el delay que tenim al final. En compte que ja s'hi m'ha deixat la i de l'i. I l'únic que no canvia és l'últim dels passos. Amb això ho tenim. M'havia avisat de senyal D. Així es comporta normalment, però si apretem, veiem que es queda com aturat. El motiu és perquè quan ho fem físicament, el motor, en vegada de tenir únicament 4 posicions, té una reducció, de forma que per donar tota una volta necessita uns 200 passos. Implementant això, es mourien 3 passos molt ràpid i un se quedaria més lent. Per tant, pareixeria que dona passos més llargs i que se va parant. D'altra forma, si en els 200 passos ho fem a suficient freqüència, pareix un moviment fluid. Per a veure un poc l'efecte així a la simulació, heu de canviar aquests dos per exemple, un 30. I en això ja observarem un efecte més o menys similar al que ens agradaria veure, que és que se desplaça ràpidament fins a aquest punt. El tema és que en vegada d'acabar cada vegada en el mateix punt, aniria desplaçant-se en distints angles en l'eix horari, formant una circunferència amb cadascun dels passos. Hem de comprovar també si això funciona correctament, és a dir, la velocitat. Podem veure que no s'aprecia del tot i tot això del sentit que havíem fet abans continua funcionant. Amb això hem acabat aquesta pràctica. Per favor, tracta d'implementar això també amb registres.
Si teniu qualsevol dubte me podeu preguntar per correu o després a la classe.